aquesta agència tributària, quina percepció té? Una cosa com això? Se sent així. És a dir, se sent feble, petit, que està davant d'una estructura potent, poderosa, malcarada, que si t'equivoques et cau al damunt i t'esclafa? Sí? Podríem dir que Hisenda fa por, que ens genera temor davant d'aquesta estructura? Aquest sentiment el tenim, perquè podríeu dir-me que no. I jo necessito saber què penseu. El que penso jo ja ho sé, però el que penseu vosaltres no. Això estaríem bastant d'acord? Aquesta sensació la tenim? Sí? Sí. I aquesta sensació és real. O sigui, que tenim la sensació, sí, però que aquesta sensació descriu la realitat, això ja no ho sé. Fixeu-vos, com som en realitat? És a dir, fem un esforç de posar-nos en el lloc d'aquesta Hisenda que hem associat a agència tributària. Recordo, tots m'heu dit, o estàveu d'acord, que podem associar Hisenda a agència tributària. Però ara veiem l'agència tributària com es veu ella. Respecte a qui? Respecte a nosaltres. Doncs es veu així, perquè no n'hi ha un de nosaltres. Si fossis només tu respecte a l'agència tributària, sí que series el nen davant de lluitador de sumo, però no ets tu i uns altres 52 milions, que són els que estan registrats en el registre de l'agència tributària. I aquests són els registrats més els altres milions que no ho estan. Diguem, vosaltres sou molts més que jo. Jo no sóc un gegant si em miro respecte a tots vosaltres. Per tant, aquest eixam, que som el conjunt dels contribuents, això és la realitat. La realitat no és que el peix gros es menja el petit, sinó que el conjunt de peixos és molt més gran que això que aquest gegant. Per tant, el gegant no existeix. Ens ho sembla, però no és real, perquè la realitat de la fiscalitat és aquesta. Si jo ara us faig una altra pregunta, perquè vosaltres m'heu dit al començament que associàveu Hisenda a agència tributària. Ho heu dit, Ara no us el podeu desdir. No, esclar que no. Perquè jo necessito saber què hi ha aquí. Si jo us pregunto quin és l'eslògan tributari que ha fet més fortuna a l'estat espanyol en els darrers 35 anys, quin és? És aquest? És aquest. Això és el cartell original de la primera campanya publicitària que es va fer. Aquí alguns que són més veteranos això ho haurien veure. Que sí? Però n'hi ha molts d'altres que per edat ja no hi éreu, o sigui, encara no havíeu nascut, i quan jo vaig a la universitat amb nanos de 25 anys els faig aquesta pregunta, també me la diuen. Dius, i tu com ho saps, això? On t'ho has vist, això? Qui t'ho ha explicat? Això només és un eslògan? Això només és un eslògan? O és alguna altra cosa? Quan Hacienda Somos Todos, 3 paraules, ha fet fortuna, el recordem tots, per alguna cosa serà. És perquè descriu la realitat. I a més ho fa d'una forma molt simple. Hacienda, que és un concepte, que després veurem què vol dir, quin és el seu contingut, somos, inclusiu, todos, universal. És sensacional. Però és que no només és sensacional com a eslògan i com a concepte, sinó que precisament va ser gràcies a aquest concepte que aquest senyor, que era el Fernández Ordóñez, va poder muntar el sistema fiscal que tenim avui. Quan ens diuen que els catalans no ho sabrem fer perquè no tenim no sé què, no tenim inspectors, no tenim dades, no tenim res de res, quan ens ho diuen, que ens ho diuen a vegades per fer-nos creure que no ho sabrem fer, els hem de preguntar, i què teníem? Què hi havia a l'any 78? Què hi havia quan va sortir aquell eslògan? Aquest senyor, que era el ministre d'Hisenda del primer govern d'Adolfo Suárez, havia de posar en funcionament a Espanya un sistema fiscal, diguem, avançat i homologable amb la resta dels sistemes fiscals europeus que portaven més de 60 anys funcionant des de la Segona Guerra Mundial i no tenia res. No hi havia inspectors, els impostos estaven obsolets, no hi havia oficines, no hi havia cultura, no hi havia res de res, absolutament res. I ho va posar en funcionament com? Primera, fent autocrítica. Autocrítica què vol dir? Reconeixent que allò que tenia no li servia. Segona, innovant. Veure com ho feien els més avançats i va incorporar a l'estat espanyol l'autoliquidació, que encara avui és l'eix del model de gestió del sistema fiscal espanyol. I quan ho va fer, que va ser a principis de l'any 79, no ho feia ningú a Europa. Encara avui, la majoria de sistemes europeus van pel mecanisme de declaració i liquidació, que vol dir que la feina d'aplicar el sistema fa l'administració, no fa el contribuent. I aquí no. Per què? Perquè com que aquí no tenien mitjans, com que aquí no ho podien fer, van prendre una decisió, va dir, Hacienda somos todos, i a més la feina la fareu vosaltres. I va funcionar. Si no hagués fet això, probablement no hagués avançat la democràcia. Va funcionar. Què més va fer? Va confiar en la gent. Això ja no se'n recorden ells, però això era així. Habla pueblo.
Això ja no ens... Ara el poble català ja no habla. Ja no se'n recorden d'això. Però gràcies a això es va posar en funcionament un sistema fiscal. I això és molt important que ho recordem. Per què? Una de dos. O Hacienda Somos Todos, que és la Xam, o Hacienda Son Ellos, que és l'agència tributària. No és el mateix. Si associem Hisenda a agència tributària, implícitament estem assumint que Hacienda són ellos. En canvi, si entenem el conjunt i la realitat, Hisenda som tots. Per tant, si jo us hagués de dir quina és la hisenda pròpia de Catalunya, ara us la presentaré. Què és la hisenda pròpia de Catalunya? L'haig de fer jo. A vegades m'ho diuen, aquest senyor és el que ha de fer la hisenda pròpia de Catalunya. Quan fan això, em deixen sense feina. Perquè l'hisenda pròpia Catalunya ja en té. Fa molt temps que en té. Fa 300 anys que té. Fa 3.000 anys. Sempre ha tingut hisenda pròpia. Perquè què és la hisenda pròpia de Catalunya? La hisenda pròpia de Catalunya som el conjunt dels catalans. Som el conjunt dels contribuents catalans. Som el conjunt de les empreses de Catalunya que cada dia, amb el nostre esforç, generem riquesa. I una part d'aquesta riquesa, una part d'aquest PIB, és el que hem de destinar a l'Estat català perquè pugui fer les seves funcions. Però si no generem aquesta riquesa, res no podrem destinar. Per tant, si traduïm l'eslògan d'Hacienda Somos Todos al català, què ens surt? Que Hisenda som tots. I si ho activem en català vol dir que la hisenda pròpia de Catalunya som el conjunt de contribuents catalans. Per tant, per sort meva, d'hisenda pròpia Catalunya ja en té. Perdó, i també em diuen que jo haig de ser el que farà i dissenyarà l'agència tributària. Un altre que em deixa sense feina. Perquè l'agència tributària en tenim. Ja en tenim. L'agència tributària de Catalunya està funcionant des de l'any 2007 i fa el mateix que fan totes les agències tributàries, només que és més petita. Per què és més petita? Perquè té poca feina. És com una botiga. Si jo tinc 50 clients, tindré 50 metres quadrats. El dia que en tingui 50.000 faré el Corte Inglés. Per què? Perquè és petita l'agència tributària de Catalunya, perquè té poca feina. Quan tingui més feina ja serà més grossa, però ja la tenim feta, ja existeix i fa el mateix que fan totes. Per tant, tenim hisenda pròpia i tenim agència tributària. Per tant, el que no té feina sóc jo. Ho veieu? Malament rai. Esclar. Però la pregunta que ens hauríem de fer, que és la important, és amb aquesta hisenda pròpia que ja tenim, per sort, perquè no la podríem pas crear d'un dia per l'altre, ja la tenim, n'hi ha prou, és suficient per finançar el pressupost de despesa d'un estat, perquè nosaltres volem ser un estat. En tenim prou amb la nostra hisenda? En tenim prou amb la riquesa que creem els catalans? Resposta, sí, en tenim prou. Això és a banda de tot el tema del dèficit fiscal que s'ha explicat i dels informes que s'han fet, hi ha hagut informes del Col·legi d'Economistes, del Consell Assessor de la Transició Nacional, de la Càmera de Comerç, del senyor Sala Martín, de l'Andrea Bosch, de la Marta Espàs, del Germà Bel, una pila d'experts diuen que Catalunya és viable econòmicament i dins d'aquests experts, un designat pel ministre d'Hisenda, que és el senyor Ángel Lafuente, quan fa els seus estudis per intentar desmuntar les balances fiscals, et fiques a dins d'aquell estudi i amb els números que hi ha en aquell estudi es demostra que fins i tot amb els seus números Catalunya és viable econòmicament perquè té menys despeses que ingressos. O sigui, té més ingressos que despeses. I això és l'últim document que ha publicat el conseller d'Economia, que és el pressupost Catalunya. Avui, 2015, que és la suma aritmètica, la suma, aquí no hi ha cap càlcul estrany ni cap cosa rara, la suma aritmètica de la despesa de tots els ens públics a Catalunya, ajuntaments, entitats, Generalitat i tot el que ens imputa l'Estat partint de les seves xifres, que són les pitjors que ens poden imputar, comparat amb els ingressos que efectivament recapten aquestes mateixes institucions. Per tant, en termes pressupostaris, Catalunya avui té superàvit. Avui. No el dia que siguem independents, no, avui té superàvit pressupostari malgrat el dèficit fiscal. Malgrat el dèficit fiscal i malgrat tots els inconvenients de tota mena amb el qual vivim, avui Catalunya té superàvit. Per tant, si en té avui, amb aquestes circumstàncies, no us vull ni explicar si ens les traiem de sobre. Per tant, primera reflexió, l'agència tributària no és Hisenda. Segona reflexió, hisenda pròpia els catalans ja en tenim. Tercera, aquesta hisenda és suficient per finançar el pressupost de despesa d'un estat capdavanter. Per tant, jo penso que no tenim un problema de base, sinó que el que ens hem de plantejar és per què, per quina raó Catalunya necessita gestionar la seva hisenda, que no és el mateix.